Benvinguts i gràcies per convidar-nos a xerrar. La veritat és que ens fa molta il·lusió perquè sí que segurament, sobretot ells, fan moltes xerrades, debats i tertúlies, però no amb un públic com el que, o no tantes vegades segurament com el que tenim avui. Jo crec que és molt important perquè realment bona part de vosaltres sou la gent que està fent polítiques públiques sobre el terreny, en la pràctica i des de la base, i és molt interessant doncs, escoltar-vos i que els escolteu amb ells perquè tenen moltes coses a dir. La primera intervenció d'aquesta taulada rodona l'havia de fer la Vandana Shiva per videoconferència, però al final hi ha hagut una sèrie de problemes tècnics, no ha pogut ser, i evidentment jo no sóc la Vandana Shiva, sinó el Sergi Picazo. Jo soc periodista, d'un digital que es diu El Crític, elcrític.cat, que a més ens dediquem molt a la qüestió diguem-ne, de la crisi ecològica, crisi energètica, crisi de la biodiversitat, i li estem fotent molta canya i segur que allà podeu trobar materials interessants. De fet, hi ha articles i entrevistes amb alguns d'ells per aprofundir amb el que diguin avui. Només per introduir una mica el debat, faig tota la part del desastre on estem. Així ens el saltem ràpid, no? Com segurament tots veniu ja ensenyats de casa, sabeu que vivim en un moment de crisi i d'emergència ecològica, energètica, de la biodiversitat i d'escalfament global, doncs ja podem anar segurament en la segona part a més propostes i idees pràctiques. La Catalunya que vindrà, segons els científics, diguem-ne, fa por, no? Les temperatures pujaran, el Servei Català de Meteorologia així ho ha previst, el Pla de Barcelona ja s'han arribat a registrar més de 100 nits tropicals en tot un any. Nits tropicals vol dir nits que superen els 20 graus. Les onades de calor, com l'última de l'estiu passat, ja estan matant a molta gent, o sigui, hi ha una mortalitat molt i clarament vinculada a les onades de calor. Plourà cada vegada més espaiat en el temps, per tant, aquests episodis de sequera com el que estem vivint ara, i segurament a vosaltres també des de molts ajuntaments, institucions i tal, us està afectant, doncs passaran cada vegada més. Viurem episodis extrems de sequera i viurem episodis de tempesta, perquè ja sabeu que en aquest país la pluja no sap ploure i això també s'ha de preveure. Quan no plou, tindrem els incendis, per tant, es preveuen grans incendis de sisena generació, tothom n'ha sentit a parlar, fins i tot l'incendi que ha estat previst pel Pirineu i que segurament acabarà arribant a les properes dècades. Patirem una pujada del nivell del mar, ja veurem en quin grau i on afectarà més i menys, però en tot cas sabem que quan hi ha temporals les platges se us en van, sobretot els que sou del Maresme ho sabeu bastant, i la línia del tren del Maresme tindrà moltes dificultats, o sigui que veurem el que fem. L'escalfament està afectant també a l'agricultura, de fet avui podem xerrar bastant. L'agricultura del país està canviant, haurà de canviar. De fet, hi ha un cas paradigmàtic, que és la vinya. Alguns punts del Pirineu català ja conreen vinya a 1.200 metres d'alçada. S'està conreant a més alçada, és una cosa increïble, però ja està passant. I segurament la manca de pluges, els episodis de sequera, la falta d'aigua, la calor, les altes temperatures faran canviar molts dels conreus que avui s'estan plantant, s'estan fent a Catalunya. I per últim, d'aquest panorama tan desolador, tenim la crisi de la biodiversitat, que és de la que moltes vegades se'n parla menys, però que pot afectar-nos molt. S'estan perdent espècies de flora i fauna. Diu els últims informes de la Generalitat que el 75% de les espècies de flora i fauna a Catalunya estan en risc d'extinció. Ja s'està parlant de la sisena gran extinció i hi ha molt poc espai protegit a Catalunya. Crec que tinc aquí les dades, només el 2% del litoral està protegit, per exemple, parlant del medi marí, no? Però diguem-ne, això afecta a tot arreu. No us vull angoixar més del que ja estàveu abans de venir i després d'aquesta introducció. Ara jo crec que és el moment, i segur que teniu més ganes
de veure totes les possibilitats i els marges de maniobra per el que ja diu Nacions Unides que hem de fer, que és ja mitigar les conseqüències de l'escalfament climàtic. Ja no podem aturar-lo, com a mínim doncs, hauríem d'intentar mitigar les conseqüències. I de tot això podem xerrar, i xerrem d'això i de moltes altres coses, i amb preguntes que feu després amb els tres ponents de la taula, que justament són tres ponents molt interessants, perquè a més venen amb un recorregut social també molt, molt interessant. El Quim Sampere, que té una trajectòria llarguíssima, molts llibres escrits, només dic que és professor emèrit de Sociologia de la Universitat de Barcelona, ecologista mític, veterà, de primera hora, de quan això encara no estava de moda i no us feien ni cas. La Marta Guadalupe Rivera, professora d'investigació de l'Institut Ingenio i investigadora honorària de la Universitat de Coventry, especialista en tema agrari i alimentari, ens parlarà d'això, i l'Enric Pol, que potser us sorprèn el seu perfil, perquè és catedràtic de Psicologia Social i Ambiental a la Universitat de Barcelona. I parlarem una mica també de la qüestió psicològica relacionada amb el canvi climàtic i l'escalfament. Dir-vos només, jo ja callo, que l'estructura de la xerrada seria que al principi fan una intervenció primera de 10 minuts a una pregunta una mica genèrica, després fem una mica de conversa i finalment intentarem deixar un quart d'hora, 20 minuts, per preguntes vostres, comentaris, crítiques, idees. Què tal, com esteu? Benvinguts. Molt bé. Merci. Esteu bé? No heu provat l'aigua, som molt respectuosos, però bueno, aquí tenim aigua. Comencem amb el Quim Sampere. Que no sigui dit. No sigui dit. Quim, la primera pregunta, i una mica oberta, després ja xerrarem de moltes coses en aquesta xerrada que es titulava Com afrontem els reptes ecosocials del segle XXI, té aquest nom tan rimbombante, no? Però jo voldria saber què ens cal o què creus tu que ens caldria per viure bé en aquesta època d'emergència, de potser un possible decreixement, de crisi ecològica, de crisi energètica. Es pot viure bé en aquest futur que, no, que les dades i la ciència ens diuen que serà tan nefast? Com, quines polítiques públiques des dels ajuntaments, des de les institucions es poden fer perquè la ciutadania visqui bé, no? Visqui bé, que això és un concepte que potser hauràs de definir, en aquesta època de crisi. Com ho veus tu? Sí. A veure, tu ja has plantejat tots els problemes que ens venen al damunt. Per tant, la primera cosa important serà tenir la resiliència psicològica, si és que es pot dir així, d'adaptar-nos a unes situacions completament inèdites per nosaltres. Jo vull subratllar, per exemple, el fet de que anem a una crisi energètica brutal. No només perquè caldria deixar de cremar els combustibles fòssils per evitar que s'agreugi la crisi climàtica, sinó també perquè és que una cosa que es diu poc és que aquests combustibles s'esgotaran i s'esgotaran a la segona meitat d'aquest segle. No? Però abans de que s'esgotin de debò, diguem, que ja comencin a escassejar, hi haurà un declivi en l'oferta i, per tant, segurament pujaran de preu com ja han pujat ara en motiu de la guerra. La gent es pensa que quan acabi la guerra els preus tornaran al seu lloc i no és veritat. I hi ha una tendència inevitable que pugin. Per tant, tot es farà més difícil. Començant pel transport, que és el que és més visible i al qual estem més acostumats. Perquè ara per nosaltres viatjar és una trivialitat, o consumir productes que venen de milers de quilòmetres de distància també és una banalitat. Tot això s'acabarà. Aleshores, ens haurem de readaptar a una situació que pot ser difícil, que pot ser, en casos, molt difícil. I que en la vida quotidiana podrà significar, per exemple, que una sortida a 50 quilòmetres amb uns amics amb cotxe per trobar-se a dinar o fer una excursió ja no serà
viable o no serà viable en la freqüència en què ho fem avui. Fins i tot el tema del cotxe. La gent pensa, bueno, tindrem cotxes elèctrics. Sí, però si comencem a calcular l'electricitat que es necessitaria per mantenir una mobilitat com la que tenim avui, i no diguem tots els productes que són molt consumidors d'energia, veurem que tot se'ns reduirà. I aquest, per tant, jo penso que hi ha un problema d'adaptació que és molt important per viure bé. És a dir, primera, assumir que és una constricció natural, que hem viscut per damunt de les nostres possibilitats ecològiques i estem destrossant el planeta, estem destrossant la capacitat del planeta per proveir-nos d'aliments i de béns de tota mena. I aquest pecat, per dir-ho així, l'haurem de pagar. L'haurem de pagar. I diríem que, esclar, per tant, la mateixa conflictivitat social canviarà, perquè no serà tant que hi ha una gent que explota d'altra, que això continuarà passant, almenys si no s'arregla, sinó que entre tots haurem de readaptar-nos a unes situacions inèdites. No? I aquí faig un petit parèntesi social. Jo penso que davant d'això, per exemple, els treballadors, tant com reivindicar augments de salari, o més que reivindicar augments de salari, hauran de reivindicar redistribució, perquè n'hi haurà menys per tothom. I per tant, els primers que s'haurien de sacrificar són els que més tenen. No? I per tant, jo crec que hi haurà una oportunitat per una lluita per l'igualitarisme. I que jo penso que les polítiques sindicals haurien d'anar cap aquí. Però bé, això pel que fa doncs, als problemes d'adaptació. Aleshores, l'altra pregunta és, si tindrem menys, podrem continuar vivint i ser feliços? A mi la resposta em sembla evident que sí. És a dir, només cal mirar enrere. Mirem 50 anys, 100 anys enrere, i la gent ha viscut sempre adaptada a les facilitats i a les possibilitats que tenia a mà. Jo recordo que anava a França a passar els estius i venint de l'Espanya franquista, allò em semblava a mi que era un país pròsper, un país amb una riquesa extraordinària. I ara llegeixo que 50 anys més tard el consum energètic de França és el doble del d'any 60, no? Per exemple. Vol dir que els francesos són el doble de feliços? Doncs és evident que no. Hi ha molts estudis sobre la correlació entre el producte interior brut i la satisfacció o felicitat que la gent declara mantenir. I en aquestes enquestes, si es miren històricament, es veu que el PIB influeix amb la satisfacció quan se surt d'un punt molt baix, però arriba un moment en què la curva deixa de pujar i s'estabilitza. És a dir, que per molta riquesa addicional que afegeixis, la felicitat continua sent la mateixa. No? Si voleu, podeu comparar com vivien els burgesos de fa 100 anys aquí a Catalunya. A les memòries del Josep Maria de Sagarra explica que ells, que eren rics, podien anar a estiuejar. Els pobres no hi anaven, es quedaven a casa. I anaven-s'hi de casa a les platges de Barcelona, els barcelonins. Sabeu on anava a estiuejar en Sagarra? A Santa Coloma de Gramenet,
en aquests moments era un poble rural de muntanya i amb vistes al mar. Diguem que nosaltres ja ens hem acostumat a anar a les antípodes d'estiuejar. I ens creiem que ho podem fer molta gent en aquest país ho pot fer doncs, molt sovint. Tot això s'acabarà, però voldrà dir això que la nostra satisfacció disminuirà? A mi em sembla evident que la gent té una capacitat d'adaptació molt gran a situacions diferents. I sobretot si entén el perquè d'aquesta davallada. I per tant, el primer punt que jo insistiria és en que cal explicar molt bé, cal una pedagogia, cal una explicació dels punt, del punt on estem i cap on anem. I això no es fa i és greu. L'altre punt que vull dir és que tampoc s'ha d'exagerar en quant al que en podríem dir austeritat. Podem viure feliços amb una certa austeritat. De fet, els moralistes de totes les èpoques han predicat l'austeritat com a penyora de satisfacció, no? De no dependre d'una abundància d'objectes, no dependre d'uns estímuls externs. Però, diguem, hi ha un punt que no hem d'exagerar, i és que la felicitat requereix tenir satisfetes unes necessitats bàsiques. I aquestes jo les resumiria en 5. Una alimentació sana i suficient, un habitatge digne, una protecció social per casos de malaltia, discapacitat, vellesa, etc. Escolarització i atenció sanitària. Això és molt important i això és el que hem d'assegurar. I això és el que hem d'assegurar que la societat ens proporcioni. I tenim ja una gran conquesta, que és l'estat del benestar, que ens proporciona sanitat, escolarització i protecció social. Ens convé ara, primera, defensar aferrissadament aquestes conquestes i millorar-les, impedir que retrocedeixin, i introduir en el tema de l'alimentació i de l'habitatge regulacions noves, polítiques noves. I aquí sí que s'ha d'apel·lar a la vida política i a les administracions perquè entrin també en aquest terreny per assegurar això. Una vegada assegurades aquestes necessitats bàsiques, jo penso que el que caldrà és anar a una educació en la qual la gent s'acostumi a dependre menys dels objectes i a invertir més en tot el que sigui activitat i activitat social, activitat amb els altres, sigui esportiva, sigui artística, sigui d'excursionisme, de contacte amb la natura, o sigui doncs, una colla castellera, una coral, és a dir, aquestes satisfaccions que no tenen impacte ecològic i que en canvi ens poden omplir la vida i ens poden donar una cosa que és un valor molt important, que és la convivialitat, la convivència amb els altres i l'intercanvi amb els altres. I aquí sí... Els 10 minuts. Aquí sí que és el punt en el que jo faria una crida a les administracions públiques, sobretot locals, de que es faciliti, es posin mitjans materials per la pràctica de l'esport, per la pràctica de la música, del teatre, etcètera, per els contactes amb la natura, etcètera. Perquè tot això és el que ens pot donar
un sentit que ja no ens podran donar objectes que seran més inassequibles. I deixem acabar amb una última idea, i és que una altra font de satisfacció serà que entrem en un període de transformació social, transformació radical. I això, sobretot pels joves, ha de ser una proposta que els entusiasmi, que els doni un sentit de que poden no només guanyar-se la vida individualment, sinó contribuir a una aventura col·lectiva que és reconstruir el país, reconstruir la societat sobre uns nous paràmetres, recuperar el contacte amb la natura, etc. I això jo penso que pot ser molt estimulant i també una font de gran satisfacció. Molt bé. Gràcies, Quim. Ens serveix molt com a primera introducció i, de fet, m'agafo el fil de la primera necessitat que has dit que s'havia de tenir, les cinc necessitats bàsiques del Quim Sempere. La primera has dit que era l'alimentació i em vas superbé per donar pas a la Marta Guadalupe Rivera. Marta, com podem i per què és tan important construir un model alimentari, no?, que sempre parlem, sostenible, sobirà, saludable, accessible per tothom, no?, ara, un país com Catalunya, no?, que també té les seves dificultats en el terreny agrícola, i en concret què poden fer les administracions públiques sobre, no?, per facilitar això, aquest canvi de model alimentari. En 10 minuts, no? En 10 minutitos. Bueno, primero gracias por la invitación, ¿no? Yo te corto, no te preocupes. ¿Sí? Yo te cortaré, no te preocupes. Vale. No, bueno, yo creo que la primera cuestión, ¿no?, de por qué, creo que el King ha dado una primera clave y es entender con el tema de la alimentación dos cosas. Uno, que es un derecho humano básico, ¿no?, y aquí sí que ha habido una transformación brutal en las últimas décadas en el que la alimentación se ha transformado a nivel discursivo, y todo lo que implica luego a nivel de política, de un derecho humano básico a ser una mercancía, con todo lo que esto conlleva, que implica una serie de elementos, porque las políticas se construyen a partir de discursos, quiero decirte que luego hay todo este tema que es fundamental, ¿no? Entonces, primero, entender que es un derecho humano básico, y segundo, entender además las implicaciones que tiene la producción y el consumo de alimentos para la vida de los ecosistemas y para la vida de las personas, ¿no? Entonces, este es el porqué, y esto no está dentro del debate, ¿no? Por eso, al final, cuando ocurren cosas como, por ejemplo, pues el Ministerio de Consumo, ¿no?, plantea algunos elementos de intervención en lo que se refiere al tema alimentario, pues se lía la mundial, ¿no?, por ejemplo, con el tema de la carne, como ocurrió en su momento, cuando es fundamental traer este debate a colación y hablar del tema, porque, por poner ese ejemplo, el de la carne, pues no podemos consumir toda la carne que estamos consumiendo ahora, porque a nivel biofísico es absolutamente imposible, porque a nivel de salud también tiene impactos en la salud de las personas, ¿no? Entonces, el porqué es esto, ¿no? El porqué es porque es un derecho humano y porque es fundamental cuando hablamos de poner en el centro de la vida hablar de alimentación, ¿no? Cuando hablamos de hablar de la vida de los ecosistemas, de la vida de las personas. Ahora, el cómo, esto ya es otra cuestión, ¿no? Sobre todo porque cuando hablamos de alimentación tenemos un problema, es que fundamentalmente o bien está en el Departamento de Agricultura, o bien está en el Ministerio de Agricultura, o bien está ¿no?, en algunos casos, por ejemplo, hasta Medio Ambiente, ¿no?, que está integrado junto con Agricultura, en el caso de la IENE. En el caso de los ayuntamientos, en muchos ni siquiera hay un Departamento de Alimentación. Y entonces, bueno, aquí tenemos un problema, porque si ya hemos dicho que alimentación es un elemento que tiene que ver con la vida del planeta y la vida de las personas, nos está diciendo que es un elemento transversal y que, por tanto, es necesario cambiar un poco la visión que tenemos sobre la temática, de que no depende solo de un departamento, sino de que haber una visión conjunta por parte de un ayuntamiento o por parte de una administración pública, a la escala que sea, y, por tanto, las políticas de los diferentes departamentos estarán alineadas hacia esa visión compartida en lo que se refiere a la alimentación, ¿no? Y cuando hablamos de alimentación, lo mismo. Si trabajamos esa visión sistémica,
tenemos que tener en cuenta que hablamos de producción de alimentos, que hablamos de transformación de alimentos, que hablamos de distribución de alimentos, que hablamos de consumo de alimentos. Y todo esto implica una diversidad de actores diferentes y, por tanto, también a nivel de administración, una diversidad de departamentos, una diversidad de consellerías, el que sigue, ¿no? Pero en todas ellas hay experiencias que nos muestran ese cómo que tú preguntabas, ¿no? Que tú planteabas. Lo que pasa que ya digo que tiene que haber una visión conjunta, porque si no nos encontramos con disonancia, ¿no? y con relatos contradictorios dentro de la misma administración, pero dentro de lo que se hace en los diferentes departamentos. Y de nuevo me voy al tema de la carne, ¿no? Cuando salió todo el tema este de la carne, de que había que reducir el consumo de carne, que fue simplemente una mera… O sea, no es que hubiera una normativa detrás para decir qué vamos a hacer para reducir el consumo de carne, sino que era un mero un vídeo informativo diciendo hay que reducir el consumo de carne por esto y por esto, ¿no? Y esto sale desde el Ministerio de Consumo, que es el que tiene el mandato del derecho a la alimentación, rápidamente desde el Ministerio de Agricultura a contradecir, ¿no?, que eso es un ataque a la industria ganadera del país, o el presidente del Gobierno hablando del chuletón y no sé qué, ¿no? Entonces, claro, lo primero yo creo que es tener una visión alineada, ¿no?, de como Gobierno, de forma que, como decía, los diferentes departamentos, los diferentes sectores, a quien le toque, ¿no?, consellerías, que depende del nivel, pues puedan hacer políticas coherentes, ¿no?, políticas coherentes a nivel de sistema alimentario. Entonces, lo que decía, por ejemplo, a nivel de producción, y además, menos que está aquí la Sonia, que la estoy viendo ahora, ¿no?, sí que, por ejemplo, de cosas de experiencias prácticas, ellas han sacado el año pasado un documento chulísimo, son casi 500 páginas, pero bueno, tiene muchos dibujitos y muchas cosas, bueno, con ejemplos prácticos. ¿Quién son? Sonia Callao, no sé si es el apellido correcto, el Josep Muntasés, o, ¿no?, y la Ana Roca, la Ana sí que la tengo. Y este documento creo que es súper práctico, ¿no?, y cuando, ¿no?, nos plantearon para venir a la mesa, decía, bueno, yo creo que a nivel local, la gente que está haciendo cosas a nivel local puede decir muchas más cosas de las que puedo decir yo, ¿no? Pero entonces eso sí que lo recomiendo a todas las que estéis trabajando de temas de alimentación, que cojáis, ¿no?, el documento que ellas presentaron el año pasado. Pero por decir algunos elementos, ¿no?, por ejemplo, a nivel de producción, hay como elementos básicos. Uno es el acceso a la tierra. O sea, tenemos un problema fundamental de acceso a la tierra, de tierras fértiles, de tierras que sean productivas por parte de la pachesía, y aquí hay experiencias a tutarreo, ¿vale? No solamente en Cataluña, sino que realmente, pues, por ejemplo, a nivel de estatal, por ejemplo, está la red de municipios por la agroecología, o hay una red también de municipios pequeños, rurales, que están trabajando, por ejemplo, cómo gestionar el acceso a la tierra a los productores, siempre y cuando con una serie de condiciones, por ejemplo, que la producción sea agroecológica, ¿no? Porque no tiene sentido hablar en un contexto de crisis de emergencia climática, de crisis de biodiversidad, de crisis civilizatoria, en el que sabemos que la producción de alimentos, bueno, que el sistema alimentario contribuye a un tercio de las emisiones de gases de efecto invernadero, que el sistema alimentario es una de las grandes fuentes de pérdida de biodiversidad a nivel global, que cedamos tierra para que luego sea producida con un modelo convencional industrial que está contribuyendo a destruir, por otro lado, pues esto, biodiversidad o pérdida o emisión de gases de efecto invernadero, ¿no? Entonces, que hay experiencias que trabajan un poco en este sentido, garantizar, favorecer el acceso a la tierra, sobre todo pensando también en la juventud, ¿no? Que también aquí hay un tema, por ejemplo, cuando decimos que es transversal, ¿no? Pues, el sector de juventud, para personas jóvenes que quieren cultivar la tierra, que quieren producir alimentos, pero obviamente seguido de un acompañamiento, porque producir de forma agroecológica no es fácil, no hay una formación adecuada, tenemos algunas escuelas agrarias que trabajan desde este enfoque, pero la mayoría de la educación en el ámbito de la formación en el ámbito agrario no está realizada desde el enfoque de la agroecología, por tanto requiere un acompañamiento específico para que la gente que esté trabajando desde este enfoque pues pueda surtir, ¿no? El tema de acceso o la gestión público-comunitaria, ¿no?, de las tierras, ¿no? Aquí también, por ejemplo, hay ejemplos interesantes, los huertos comunitarios o huertos de gestión comunitaria también en el marco de las aulas ambientales, que también permite, en cierta medida, más desde el ámbito de la educación alimentaria, de la educación de la ciudadanía, el poder reconectar con la natura, como comentaba también, con las limitaciones que tenemos, que vivimos en un ámbito urbano,
pues el poder reconectar con las estaciones del año, ¿no? El saber qué se come cuándo, porque realmente ahora no es en la época de los tomates ni en la época de las naranjas, sino que tenemos una cosa que se llama estacionalidad y en la agricultura esto está muy marcado, ¿no? Cosas de este tipo en lo que se refiere a al ámbito de producción o al ámbito de la educación, ¿no? Que en el ámbito de la educación aprovecho porque una de las cosas que comentaba antes el Kim, a mí me traía, ¿no?, el ejemplo en el ámbito de la educación universitaria, que el alumnado de la UB, de la Universidad de Barcelona, estuvo reclamando el año pasado que querían tener una asignatura transversal de crisis ecosocial, ¿no?, para entender un poco cuál es la situación en la que nos encontramos. Es decir, es que si no se plantean de una forma realística también, por ejemplo, en la formación, ¿no?, universitaria, de forma transversal, ¿no?, el entender dónde estamos y qué soluciones tenemos, pues bueno, es que es como básico, ¿no? Y salió del alumnado, ¿no? Al final el rector pues tuvo que ceder, o sea, que no fue tampoco que dijera que sí de primera, pero al final cedió, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que el tema educativo también aquí hay un tema importante, ¿no? No solamente en lo que se refiere, pues, ¿no?, el ámbito propositivo, huertos comunitarios y demás, sino también que todos tengamos claro dónde nos encontramos, ¿no? Por ejemplo, en el ámbito educativo, a mí me gustaba mucho una experiencia que hay en Francia, que es el tema de las sortidas escolares, ¿no? En todas las escuelas, no en todas en Francia, pero pues en las escuelas rurales, el tema de hay un paquete que se propone desde la administración en el que el alumnado, los chavales, las chavalas, pues van a visitar experiencias productivas agroecológicas, ¿no?, en los diferentes territorios. Aquí hay una, en Cataluña, lo que se llama la maleta agroecológica, que no está implantada en todos los colegios, pero que permite, pues esto, ¿no?, conectar a los chavales pues, con aquellas personas que son productoras de alimentos, que al final son los que le están alimentando, ¿no?, y fomentar también esa cercanía y romper un poco con esta dicotomía urbano-rural que también tanto mal nos hace. En el tema de la transformación, creo que hay otro elemento importante, ¿no? Volviendo al espacio público comunitario, el tema de las infraestructuras, uno de los elementos fundamentales, ¿no?, las dificultades que se encuentra también la pequeña producción, que al final es la que garantiza, ¿no?, una alimentación sana, una alimentación sostenible y una redistribución territorial, digamos, que sea equitativa, yendo al tema de la igualdad que también planteaba antes el Kim, es el tema, por ejemplo, los obradores comunitarios, experiencias súper interesantes que hay en Cataluña, en el que son los ayuntamientos los que están cediendo o proporcionando a los pequeños productores pues un espacio que cumpla con esas normativas higiénico-sanitarias que son tan complicadas, ¿no?, y que en el caso de España están pensadas más para la gran industria y no para la pequeña producción, entonces que permita, sin tener que hacer el esfuerzo el pequeño productor, porque en muchos casos es el fin de esa experiencia, pues tener acceso a estos espacios de transformación, espacios que son comunitarios, donde la infraestructura es pública. Y recuperar la infraestructura pública, los mataderos móviles, pequeños mataderos, ¿no? Los mataderos eran espacios del ayuntamiento y se privatizaron con todo lo que eso implicó también de nuevo con la transformación de la industria ganadera en este país, ¿no? O sea, que yo realmente creo que hay como experiencias ahí interesantes que nos permiten trabajar en este sentido. Y por dar un poco de dos pinceladas más, ¿vale?, que es el tema de la distribución, claro, aquí hay un tema importantísimo, ¿no? Por un lado, abordar el tema de Mercabarna, el Mercat Tarragona, el Mercat Girona, me da igual, pero el tema de los mercas, que son de gestión pública, mejor dicho, de titularidad pública, y que realmente tiene una suena un poco a nivel claramente en el de Mercabarna, ¿no? Tiene este enfoque más, en lugar de derecho a la alimentación, tiene este enfoque de alimentos con una mercancía, con esa voluntad de generar en Barcelona ese cluster mediterráneo, ¿no?, de distribución de alimentos y demás, y que no está al servicio de las personas productoras, de las personas consumidoras de alimentos, para realmente garantizar, ¿no?, ese acceso a una alimentación saludable y sostenible, o sea, que realmente la alimentación sostenible y saludable sea el alimento por defecto que tiene acceso a la ciudadanía, no al revés. Y luego, experiencias en positivo, ¿no?, los mercados de calle, ¿no? O sea, realmente, que también son experiencias interesantes que están ocurriendo en diferentes territorios, en Barcelona, ¿no?, que además nace de la sociedad civil y que, bueno, pues son elementos que hay que apoyar, ¿no? Y para finalizar, pues quería señalar, por ejemplo, en el tema de consumo, ya he señalado alguna cuestión en el
¿no? Es decir, que al final también la administración pública local tiene un papel fundamental en lo que se refiere a los pliegos, a lo que es la compra pública, tanto para las escuelas como para las residencias de personas mayores, para el tema de las prisiones, como para el tema de los hospitales. Es decir, que realmente hay un ventanal, ¿no?, bastante amplio de espacios en los que se ofrece alimento. Y estos alimentos, a día de hoy, pues no, la escuela está bastante avanzado, pero el tema de las residencias de personas mayores o el tema de las prisiones o el tema de los hospitales, queda mucho camino por recorrer, ¿no?, en lo que se refiere a una compra pública que garantice, pues eso, la compra de proximidad, que garantice el acceso, pues, a alimentos sanos y sostenibles. Gracias, Marta. Hecha esta primera intervención, no, en principio es un micro, parecería que funciona. Podría funcionar. Funciona. Era el teu, Marta. Queda't el millor aquest. Ah, millor aquest, sí? Vale, tothom aquest. Bueno, doncs ja està. Enric, si s'han parlat de moltes coses, s'han tirat molt de debat, però al final la psique de les persones, com ens funciona per afrontar tots aquests canvis i reptes, és una de les grans coses que mai ens preguntem o no ens preguntem prou. Quins mecanismes psicològics, psicosocials, intervenen davant d'aquesta supercrisi ecològica, climàtica, alimentària, energètica i tal que se'ns ve sobre? Com ho afrontem des de la psicologia? Per començar, hi ha una cosa que ha sigut la consigna que hem rebut. Mirem-ho en positiu. ¿Vale? Mirem-ho en positiu. L'ésser humà sempre s'ha adaptat. Sempre. Al llarg de tota la història. És a dir, han anat canviant el context. ¿Vale? Ara, hi ha moltes vegades que es diu que l'ambientalisme és una actitud altruista. Jo m'agrada remetre, i més ara que ens va deixar fa poc temps, el llibre de l'Espinàs, del 93, que deia l'ecologisme és un egoisme. I té raó. Per què? Perquè ara ens preocupa, o estem més preocupats que estàvem fa 50 anys, perquè el que es posa en qüestió és la nostra forma de vida, el nostre estil de vida, el nostre àmbit de comoditat. Abans el Quim ja parlava una mica d'aquests elements. Però bueno, si hem de deixar de viatjar, si hem de canviar, etc., a l'unió passa una cosa que no estava prevista abans, però que tenim una experiència de la pandèmia. No podrem viatjar, no podrem anar a sopar a Amsterdam i tornar a dormir a casa, per posar un disbarat que és més freqüent del que d'això, no? Bueno, a veure, quan la meva generació érem petitets, vull dir, això d'anar a sopar a Amsterdam ni ens ho plantejàvem, anàvem com a molt a Montseny, i anàvem d'excursió, etc. I què té a veure això amb la psicologia de la persona? No té molt a veure. És que, segurament, en aquells moments, com que coneixíem, respectàvem. I un dels problemes que està en el background de la problemàtica actual és que tenim poc coneixement i, sobretot, poc vincle amb el territori, els recursos i les formes de fer. Llavors, aquest concepte d'apropiació de l'espai, apropiació de l'entorn, etc., crec que és un element clau que ens explica bona part d'aquest tipus de relacions. Amb les dinàmiques actuals, les xarxes, etc., etc., vull dir, sabem molt de tot arreu, però no sabem què passa al costat de casa. Recuperar un cert vincle, identificació, encaix, ajuda indirectament a totes les coses. Un altre aspecte, així, d'aquestes notes que m'he pres abans, a partir de les intervencions, no? Vull dir, no. A veure, la majoria de vosaltres sou d'ajuntaments, és que els ajuntaments ho esteu fent fatal. Fatal, eh? Vale? Ho esteu fent fatal perquè les coses no van. I clar, qui us coordina és la Diputació, però la Diputació ho està fent fatal perquè les coses no van. I forma part d'una estructura més gran. La Generalitat ho fa fatal, el govern espanyol ho fa fatal, etc. O no? No, la culpa és de l'escola. Tota la culpa és de l'escola. Vull dir,
perquè els nens cada vegada són menys respectuosos amb el medi natural, però és que cada vegada són més sexistes i cada vegada potser hauríem d'anar a buscar què és el que hi ha al darrere. Val? Hi ha un aspecte que per mi és clau en aquests moments. I, tenim dades d'estudis comparatius des del 2006 fins ara. Vull dir, i com els nanos han anat baixant amb coneixement, disposició, etc. Amb temes ambientals i sense explicació aparentment. Puc afirmar que l'escola funciona molt bé. Puc afirmar que els ajuntaments funcionen molt bé. Però tenim un problema. Un problema de perspectiva. Quins són? Barregem nivells d'actuació en la societat. I això és molt perillós perquè acaba afectant a la persona com a individu. Acaba afectant les vivències de la persona. És a dir, si hi ha un tema que en aquests moments està creixent, emergent, etc., són temes que, malgrat la psicologia ambiental existeix des d'inicis del segle XX, poca broma, encara que es desconegui i tingui el seu creixement més recentment, ara es parla d'ecoansietat. Ecoansietat, per què? Ai, perquè se'ns posa en qüestió el que era l'expectativa que teníem nosaltres davant de qualsevol cosa. I això ens porta a impacte emocional, a situacions negatives, i ens genera una sensació d'indefensió. Llavors ens inventem paraulotes com això de solastàlgia, és una forma de remetre aquests sentiments de pèrdua que té la persona, etc. Què hi ha al darrere de tots aquests aspectes? Bueno, hi ha uns problemes que es focalitzen, des del meu punt de vista, amb algunes coses molt concretes. No? Abans de parlar d'ecoansietat parlàvem d'ecofatiga, un terme que l'haureu sentit moltes vegades també, ecofatiga. Per què? Perquè la gent està fins aquí, fins al gorro, de rebre consignes presumptament proambientals, aparentment proambientals, però que podríem posar sota la presumpció. I això té a veure amb, almenys, alguns aspectes psicològics que estan vinculats a una paraula que s'ha fet servir, l'he sentit diverses vegades en els diferents fòrums d'aquests dos dies, que és allò de la dissonància. Què vol dir dissonància? Dissonància cognitiva és un terme psicològic que ve d'un senyor de psicologia experimental, vull dir que no és d'aquells discutibles. Diu, no, escolti, tots estem ficats en molts entorns en què dominen una mirada, una altra, una altra. Estic en un grup vermell, en un grup groc, en un grup blau, en un grup verd, i estic còmode amb cadascun d'ells. El problema és quan se m'ajunten, perquè, tu no deies que verd i ara estàs dient blau? Això ens genera l'activació d'aquest malestar que l'hem de resoldre, i l'hem de resoldre adoptant una postura i no l'altra. I això és molt incòmode. El pas següent del que plantejava el senyor Festinger quan va plantejar això de la dissonància era dir és que l'ésser humà no és racional, és racionalitzador. Què vol dir això? Filtrem la informació i ens quedem allò que és harmònic amb el que pensem i rebutgem tot el que no és harmònic amb el que pensem, tot el que no m'ajuda, excepte que em vegi forçat. Val? Llavors, fa cosa d'uns 10 anys va haver un estudi del CSIC sobre la confiança amb les fonts, d'informació ambiental per a les persones. I resulta que les ONGs, els grups ecologistes, els científics anaven de capa caiguda, en picat. I l'únic que donava confiança eren els mass media. Quan tothom estava dient els mass media no diuen més que mentides. Sí, sí. Però bueno, quin és el lema de TV3? La nostra, la meva, la teva.
Val? És dir, si jo sóc client de TV3 i m'ho diu TV3, és veritat. Si m'ho diu la 13, és mentida. Però si jo sóc client d'Antena 3, el que em diu Antena 3 és veritat i el que em diu TV3 és mentida. I al final jo acabo mirant la meva, no l'altra. Per tant, tenim una focalització d'informació en relació a la qual després actuarem. I aquesta informació, en aquests moments, és de les, dels mitjans de comunicació? Segurament no. Què és el que fa que els nens hagin caigut en les puntuacions proambientals que ens donaven el 2006? Què és el que fa que torni a emergir el sexisme, el masclisme, etc., amb els nens quan tenen una escola que teòricament funciona bé? No, no, és que ha aparegut una cosa que no controlem, que són les xarxes socials. Quants estudis coneixeu que hagin analitzat quins són els valors que transmeten les xarxes? Segurament molt pocs. No és que no hi siguin, és que no es publiquen, que és diferent. La informació hi és. I a més, aquí saltaria un nivell més ampli, hi ha un altre aspecte que té a veure també amb la credibilitat de les fonts, que per mi és un dels problemes radicals que tenim al darrere. L'objectiu principal de la ciència, amb C majúscula, és generar coneixement universal. Lleis generals de comportament, si ho apliquem a la psicologia. Lleis generals de comportament universals són aplicables als temes ambientals? O el comportament desitjable està en funció de l'ecosistema? Sigui l'ecosistema natural o sigui l'ecosistema social? Perquè, clar, és molt diferent aplicar una llei sobre l'aigua al nord d'Àfrica o al centre d'Alemanya. Per tant, el comportament que és bo en un lloc no és bo en l'altre. Què fa això? Que massa vegades, des de les institucions o des dels promotors proambientals, etc., estem recomanant coses com a comportaments sostenibles que en realitat són allà on es van generar, però no són aplicables al nostre entorn. I això en genera confusió. I això en genera la percepció d'aquell titular tan freqüent en formats diferents que és les mentides de l'ecologismo. Sí, clar, abans em deia això i ara m'està dient el contrari. Bueno, potser és que aquí tenim un problema de comunicació i gestió de la comunicació que ens afecta a tots transversalment, siguin els medis, però siguin les institucions, siguin els tècnics o siguin els ciutadans. Un ús d'unes estratègies de comunicació excessivament categòriques que no deixen la porta oberta al canvi, perquè el que és més desitjable avui ho és en funció de la tecnologia que tenim. Però si la tecnologia canvia, haurem de canviar. I llavors, com li expliques a la senyora Maria o al senyor Josep aquest canvi quan li has estat dient d'una forma molt categòrica? Bueno, masses coses sobre la taula, tinc que callar, però no, ja seguirem parlant. Seguirem. Bueno, no, la idea és seguir, no callis, no callis encara. Però ara, fetes les intervencions inicials i cada un s'ha situat una mica, no? Anem a conversar tranquil·lament i més dialogadament sobre algun dels reptes que tenim per davant. A veure, hi ha una cosa que ha sortit en totes les, una idea que ha sortit en totes les intervencions, que és què poden fer i què no poden fer els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, la Generalitat, les administracions públiques, sigui des de Mercabarna fins a la regidoria d'Esports i Cultura que fomenti l'escoltisme que deia el Quim Sampere. Què poden fer, què no, com s'ho poden fer ells, no? Que estan allà al peu del canó. Quines idees teniu, quines idees els hi podeu aportar? Jo, per provocar, us preguntaria, és una pregunta provocativa i simplista, què han de fer? Tornar-se bojos a posar plaques solars a totes les teulades? O fomentar, diguem-ne, i posar pasta en els clubs esportius i els escoltes perquè vagin d'excursió a la muntanya o a la...
o als camps de conreu de, del costat del poble. Una pregunta trampa, perquè no es pot resoldre. Però... Què dius, Quim? No cal que anem a l'altre. M'agrada que hagis tret el tema de les plaques fotovoltaiques. Perquè està de moda, està de moda. Ara, si no fots plaques, no afrontes la transició social i la sostenibilitat energètica del futur. No m'agrada que diguis moda, perquè és desvaloritzar-ho. Ja, m'estava dient així. I és el punt més central del que hem de fer en aquests moments tots, que és la transició energètica. Això és clau, és bàsic. Ja ho he dit abans, se'ns esgotaran els combustibles fòssils i l'urani. I això no són bromes. Per tant, s'ha de començar immediatament. I aquí els ajuntaments tenen un paper fonamental, perquè diguem, els particulars o bé no tenen cases aptes per posar-ne, o bé no es prenen la decisió perquè la gent és còmoda. I no. Aleshores, l'administració més propera al ciutadà és l'Ajuntament i, per tant, té una responsabilitat fonamental amb això, amb crear, promoure comunitats energètiques locals, en facilitar les coses, etc. Això per un cantó. L'altra pregunta. No, era si fèiem plaques solars o fèiem clubs esportius. Però tot volia fer les dues coses. Jo crec que s'ha de fer tot. Però clar. Tot alhora, perquè a més a més... I tot alhora i tota la bèstia. No? Sí. No ho dic per l'urgència, l'emergència en la que vivim. No? Que... Ho deia perquè abans m'he oblidat de dir que quan es parla tant de proximitat, que és molt important perquè el transport és... Fixeu-vos que el transport a escala mundial consumeix el 75% de tot el petroli que es crema, el transport. Per tant, vol dir que s'ha de relocalitzar tot. S'ha de deixar d'importar coses de l'altra punta del món, s'ha de deixar de viatjar a les antípodes, o almenys en tanta freqüència, etc etc. I a escala local, comarcal, nacional, també. També hem de reduir. Per tant, fins i tot l'entreteniment ha de ser de proximitat. Per tant, vol dir que els pobles han de tenir equipaments perquè la gent pugui viure adequadament, còmodament i amb incentius culturals, esportius, etc., de proximitat. De moment, amb qui... Sí, Marta, Enric, com ho veieu? A veure, deixa'm enganxar un moment, perdona, Sí, sí, no cal anar. Amb el tema de les plaques. A veure, vam tenir un creixement de plaques molt important a principis del 2000-2010 i van desaparèixer per una acció política, l'impuesto al sol famós, o per una acció econòmica. I llavors és quan t'has de posar el barret del paradigma paranoic. És a dir, a veure, per què s'estan potenciant les plaques solars ara? Perquè els amos de les plaques solars són les multinacionals que van prohibir les plaques el 2008-2010. No fotem. Diguem les coses una mica pel seu nom. I no responsabilitzem el ciutadà, perquè el ciutadà està massa sobreresponsabilitzat sobre aquests temes. Val? Llavors, queda malament que ho diguis, això és paradigmes... No. És que això té que veure amb una altra part, que té que veure amb les capacitats de decisió o d'aplicar allò que decideixen els ajuntaments o els governs a diferents nivells. Si durant un temps semblava que els governs regulaven les dimensions d'intercanvi econòmic, en aquests moments, perdonin, però és el capital global, no local, el que regula les preses de decisions polítiques i ambientals. Per tant, podem intentar fer i després ens trobem tallats per tot això. És a dir, aquest matí sentia lo de les plaques, lo dels parcs eòlics i qui hi ha al darrere dels parcs eòlics. Per apretar a córrer. Per apretar a córrer. Me callo perquè si no... Marta, a veure. Sí. Bueno, el tema de las placas, ¿no? Creo que dos de las últimas películas españolas más recientes y con más impacto han sido Asbestas y Alcarrás. Sí.
Y las dos tratan precisamente el conflicto de gestión y uso del territorio. ¿Qué uso le estamos dando, ¿no?, a este territorio? Si es, de nuevo, volvemos a hipotecar y a generar que el uso, que el territorio rural esté al servicio del urbano o al servicio de la industria mediante la mega implantación de proyectos macro de placas solares o eólicos, me da igual, o repensamos, ¿no?, por un lado, tanto el tema del uso de la energía, por supuesto, ¿no?, y de la reducción del consumo energético, pero además el cómo lo hacemos, ¿no? O sea, no es tanto el qué, las placas, perfecto, pero el cómo, ¿no? Y por un lado están los actores, que estaba planteando el Enric, obviamente cuando los actores de la gestión de las placas al final quedan en manos de las grandes corporaciones, pues el cómo ya sabemos cómo será, cómo a ellos les interesa y cómo a ellos les resulta rentable, que son con estos megaproyectos, ¿no? Pero sí, y aquí de nuevo un elemento discursivo también, ¿no? Pero si lo que necesitamos es garantizar el derecho, ¿no?, de las personas a un acceso a una energía que ahora mismo se considera también como parte de un derecho, antes no lo era, pero ahora el acceso a la energía forma parte también de un derecho, la visión de un enfoque hacia el autoconsumo, hacia pequeñas, ¿no?, hacia la petita escala, ¿no? Hay un informe, ¿no?, del Observatorio de la Sostenibilidad que muestra cómo realmente con territorio, con uso, con espacios industriales, con los techos solares, con pequeñas producciones de placas, se podría realmente abastecer a la población española, ¿no? Entonces, claro, cuando ves estos megaproyectos, sientas más en un conflicto de gestión de uso del territorio, ¿no? Si el territorio lo estamos utilizando para alimentar a la población o para producir energía a partir de estos macroproyectos, ¿no?, en manos de unas corporaciones, bueno, pues aquí tenemos el debate. No es tanto el qué, sino el cómo y quién. Energía, agricultura, ¿no? Pero esto el Quim seguro que igual piensa un poco diferente, ¿no? Sí. Jo, respecte al que deia l'Enric, discrepo. Penso que no es pot atribuir tota la iniciativa a les multinacionals. Aquí, quan el govern Rajoy va liquidar les empreses que Catalunya eren abundants de fotovoltaica, eren petites empreses. I mentre a Espanya el govern Rajoy liquidava la indústria de les renovables, a Alemanya i a Dinamarca i altres països estava pujant, de manera que i a Dinamarca i a Alemanya la propietat de les instal·lacions fotovoltaiques i eòliques també està molt repartida. Més o menys fa uns anys es calculava que la meitat estava en mans de particulars o de cooperatives de particulars. Per tant, no eren les grans elèctriques només les que feien el negoci, sinó que i a Dinamarca hi ha moltes cooperatives que tenen la possessió dels parcs eòlics, aquests enormes que veiem al Mar del Nord. De manera que aquí la cosa està molt repartida, encara que és evident que l'oligopoli elèctric vol arrabassar tot el que pugui i està fent barrabassades, com el desembassament que van fer en aquells moments. Els pantans. Els pantans. Per Petrola, no? Per fer pujar el preu de l'electricitat. Això és un autèntic crim, no? O les dificultats que posen per les connexions de mitjana i baixa tensió per les instal·lacions domèstiques o de les indústries que no es poden connectar a la xarxa general perquè està controlada per Endesa i per Iberdrola. Tot però això tu, passa. Tu, Quim, què penses d'aquest debat que deia la Marta entre món rural, món urbà, grans parcs eòlics solars versus agricultura, paisatge? No? A Barcelona s'ha d'autoabastir d'energia, Barcelona i l'àrea metropolitana s'han d'autoabastir elles i no poden utilitzar el camp per abastir-se. Bueno, Alcarràs, Asbestes, aquestes pel·lícules parlen molt d'això. No? I aquí hi ha un debat
A veure, jo diria que Barcelona i bona part de l'àrea metropolitana no es pot autoabastir. No hi ha prou superfícies per tanta captació. Per tant, hi ha d'haver captació en les zones rurals que tenen espai i tenen molta menys població. Per tant, s'ha d'arribar a un equilibri. I aquí el que falta és una planificació territorial. Aquest és el gran problema que la Generalitat no es decideix a resoldre, encara que ho té sobre la taula, com a mi em consta. És a dir, que cal una planificació que estableixi a on no es pot de cap manera posar instal·lacions renovables i a on sí que es pot i amb quines condicions. Per exemple, una de les condicions que ha estat també sobre la taula i que està afavorida per la Unió Europea i en principi en aquests moments, verbalment almenys, per la Generalitat i pel Govern d'Espanya, és que els ciutadans de les zones on van a parar els molins o els parcs fotovoltaics tinguin prioritat per invertir-hi els seus estalvis i, per tant, per beneficiar-se ells els primers de l'ocupació del seu territori. No? Això és una norma important que ajudaria a evitar aquests conflictes que evocava la Marta. No? Em diuen que hem d'aturar una mica el debat aquí i passar una mica les preguntes de la gent, del públic. Què necessites, el micro? Clar. Preguntes, comentaris, crítiques. Hi ha hagut moltes idees a la taula i segurament que teniu algun comentari a fer. M'aixequeu mans i jo us... Vale, mira, allà hi ha dues persones. De moment fem aquestes dues i fem tres preguntes seguides o no? Què opineu, l'organització? Sí. Pues mira, una, dues i tres. I a més, tres dones, cosa que està bé. Bé, encara per incidir més en el debat de les renovables. Bé, més o menys el to no, va en concordància, però crec que hi ha els matisos. Clar, parlàvem del tema de la instal·lació de les fotovoltaiques, aquests parcs energètics, etc. Clar que s'ha de planificar, crec que amb això tothom més o menys estem d'acord, no, que s'ha de planificar, no es poden improvisar les coses ni cal planificar, però clar, amb el tema, evidentment hi ha una afectació sobre l'ocupació de sòl productiu, com apuntava la Marta. Deien, bueno, ho podem fer perquè les comunitats rurals no treguin beneficis. Però hi ha un número que crec que és important i cal posar sobre la taula, que si estem parlant que hem de relocalitzar les produccions, i entre elles l'alimentació, que és un dret universal de tota persona, i a més entenem que volem no, que un sector estratègic el tinguem a prop, a Catalunya som autosuficients alimentàriament en un 44%. És a dir, 56% de la població, podríem dir, grans trets, no es pot alimentar amb el que produeix Catalunya. Això vol dir que hem d'importar menjar de fora, perquè no, en una situació de crisi que el transport s'encareixi i que això repercuteixi en els preus dels aliments, doncs faria que realment aquí tinguéssim un problema important a nivell de país. És a dir, que més enllà de que hem de planificar, hem de sotmetre un país que és molt muntanyós, potser hem d'assumir que Catalunya és molt muntanyosa, té molt poques planes. A Europa, Finlàndia, aquests països, a promig té 50% de sòl agrícola. A Catalunya tenim 25% de proporció de sòl agrícola. Tenim moltes muntanyes. Potser hem d'assumir, i ho poso sobre la taula, de que no podem ser autosuficients energèticament parlant. Aleshores, aquí hi ha un gran debat que cal tenir, perquè ens trobem sempre amb la dicotomia no, de sòl per agricultura, per alimentar-nos, que és una energia necessària per a les persones, o sol per l'energia que necessitem per altres coses. No? I aquí és un debat que cal que hem de tenir per no entrar en confrontacions entre aquests dos mons. No? I sempre es diu, home, és que no, el govern no aposta per les renovables. Clar que aposta, però potser tenim un país que no té la capacitat de suportar aquestes infraestructures energètiques. No les alimentàries, sinó les altres. Just davant hi havia una... Mira, ja li passen el micro. Bon dia, Maria Grauet, de Micropobles. Jo crec que el problema és a part del com i el què, és la mesura. Jo crec que Catalunya pot
produir prou alimentació, si s'organitza bé, estem produint per alimentar animals en aquests moments. Està als pagesos, gran proporció de pagesos de Catalunya estan en mans dels que se'n diuen integradors. Els integradors són aquestes grans empreses que solucionen la vida a canvi de que el pagès produeixi per les grans empreses, no per poder funcionar. I a nivell energètic hem d'aprendre a reduir, ens hem de ficar al cap la paraula de creixement d'una puta vegada, encara que sigui una paraula que costi d'acceptar i d'entendre. Si no decreixem, si no som capaços de fer menys, no ens en sortirem, no a Catalunya, enlloc. Llavors, jo em sembla que el debat en aquests moments és més social que tècnic. Hi ha d'haver molta informació, molta... perdre la por de dir la veritat i no sé, no és fàcil, eh? Jo no dic que estiguem en una postura fàcil. I el debat energia versus alimentació no és veritat, pot ser energia i alimentació. Sabem que hi ha la fotovoltaica que es pot fer servir en molts moments, però és més cara. En aquests moments les grans empreses van a reduir despesa i a mirar doncs, de fer més diners amb menys inversió. I en quant al que deia en Joaquim de la participació del territori, aguanta molt bé sobre paper, però la realitat no és veritat. En el meu propi poble, que s'hi està proposant una planta fotovoltaica, en la llei aquesta de participació ciutadana, van fer una reunió al poble, la van obrir la reunió explicant que tenien l'obligació d'obrir la participació a la ciutadania en aquest 20% que diu la llei, i això es tradueix en una inversió mínima de 10.000 euros. Amb un veïnat de 300 habitants rural, tu no pots fer una participació de 10.000 euros, perquè no s'hi pot participar, de ser de 500, de 600, de 1.000, però no de 10.000 euros. Això no és veritat. La llei aquí no serveix. Uh-huh. Molt bé, gràcies. I l'última intervenció la fem aquí a primera fila? Fem una cosa com de conclusió superfinal perquè a la 1:05 hem d'acabar. I són la 1. Gràcies. Bé, s'han dit coses molt, molt interessants. Ara sí. Sí. O no? No. Diferents que sí que s'han parlat una mica. És la pagesia. Jo penso que, bé, i en tinc coneixement de que, com ha dit l'última persona que ha intervingut, Catalunya podria abastir de producte de pagesos sempre i quan la pagesia se li donés aquest suport que fins ara no han tingut. Llavors, què ha anat passant? Que és cert que els pagesos han anat plegant perquè les noves generacions, els pares el que han volgut ha sigut que tinguin una carrera i que treballin d'altres coses i que no sigui de pagesos. Llavors, què ha passat? A zones que han quedat desèrtiques, vinyes, camps d'ametllers o camps d'altres conreus. Per tant, que és important que els pagesos puguin tenir un suport important i sobretot, amb el que també s'ha dit, la pila que falla. Molt a prop. El repartiment dels seus productes es pugui fer d'una manera sistemàtica que no sigui haver-ho de portar amb aquests grans repartidors que hi han, que amb ells els hi paguen una misèria i els que reparteixen són els que fan el negoci. Amb la pandèmia vam tenir l'exemple de que els mateixos pagesos de les zones on hi ha eren els que repartien els seus materials a les cases i això va donar un aire diferent del que estàvem acostumats. L'alimentació estacional, per descomptat. Vull dir, si el que volem menjar ara són cireres, les cireres les hauran de portar de Sud-amèrica. Vull dir, a part de que seran caríssimes, el que costarà amb carburants serà brutal. Per tant, que ara el que hem de menjar doncs, són peres, pomes, peres de Girona, pomes de Lleida, les taronges de València, mandarines, vull dir que de tot això en tenim i força i de ben a prop. I després, saber consumir. No solament amb el que és amb l'alimentació, sinó amb la despesa de l'aigua, amb el llum,
Nosaltres, des del Consell Comarcal, fem visites als instituts, on fem xerrades als nanos de batxillerat, i quan acabem fem un joc i al·lucines, perquè quan preguntes quants de vosaltres, quan sortiu d'una estança, tanqueu el llum? Ningú. Quants de vosaltres a la dutxa gasteu el temps necessari, que una dutxa pot durar com a molt 5 minuts? Ningú. Quants de vosaltres mengeu carn a la setmana? Tots, però no una vegada ni dos, més. Vull dir, llavors és aquí on hem de començar a educar, a fer entendre que el sistema s'ha de canviar. Retornar una mica a la gent d'abans, no? Que de casa menjava poca, que es consumia el que tenies, els anava a comprar més diàriament. Vull dir, ara, clar, has de comprar per dies, per més dies, es compra molt envasat, i tot això fa que la roda vagi sent més gran amb el reciclatge, i vull dir, la cosa s'embolica, per això que la responsabilitat és individual de cada un de nosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Fem una conclusió d'un minut cadascú, diguem-ne, a la taula, perquè no ens deixa més temps, perquè hem d'anar a la següent cosa. Quim, Marta, Enric, com ho veieu tot plegat? Un minut, eh? Un minut. Respecte a l'alimentació, Catalunya importa però també exporta, de manera que, diguem, l'autosuficiència podria equilibrar la cosa. I respecte al decreixement, estic totalment d'acord amb la Maria Creuet de que és la condició. I el decreixement pot voler dir, posaré un exemple, amb això acabo, que si tu fas una envoltura aïllant d'un edifici, pots reduir el consum de calefacció o de climatització a la meitat o menys. Per tant, el primer que s'ha de fer és un pla gran d'aïllament tèrmic dels edificis abans de posar el sistema de producció elèctrica o energètica, perquè aleshores hi ha la reducció i ja es dona per sabuda. No? Per tant, aquí la planificació ha d'anar per aquí. Marta. Sí, del tema de l'autosuficiència. ¿No? Nosotros hicimos un estudio no a nivel català, sinó a nivel estatal, que mostraba que efectivamente la autosuficiencia en España no sería posible si no hay un cambio de dieta. Es decir, no podemos, pero no en España ni en Cataluña, sino en todo el planeta, no hay, hay unos límites biofísicos, no podemos producir carne en la cantidad en la que estamos produciendo ahora. Vale. Entonces, sí que Cataluña podría ser autosuficiente si viene acompañado de un cambio de dieta. Pero el cambio de dieta, para que os hagáis una idea, implica, por un lado, reducir el consumo de carne, pero también cambiar el perfil de nuestra proteína animal. En el caso de España, implica incrementar en un 70% el consumo de pequeño rumiante, de ovino y de caprino, que han sido los grandes perdedores de cuando decíamos falta de apoyo. No es que solamente no ha habido apoyo, es que se les ha machacado a los productores. Con el tema de la reconversión de la agricultura hacia el modelo industrial, de nuevo, los pequeños productores son los grandes perdedores. O sea, no pueden entrar en esta dinámica. Los que han entrado se han endeudado hasta el máximo, hasta el final de que han tenido que abandonar la actividad, ¿no? Entonces, aquí hay como, de nuevo, muchos temas, muchas teclas que hay que tocar, ¿no?, a la vegada, pero en este sentido esto, o sea, de nuevo no podemos tener una visión compartimentalizada. Cataluña no puede ser autosuficiente con la dieta actual. Cataluña, si cambia la dieta, puede ser autosuficiente, y cambiar la dieta pasa por un momento dado por reducir el consumo de carne, sobre todo el consumo de pollo y de cerdo, e incrementar en este caso sí el de pequeño rumiante, ¿no?, en proporción. Y luego, sobre el tema del decrecimiento y demás, y me parece también es importante tener en cuenta, cuando miramos desde una perspectiva de historia agraria, que también en Cataluña se ha incrementado en las últimas décadas la superficie forestal en detrimento de la superficie agraria, ¿no? Cuando decía antes Sonia el tema de que tenemos un 20% de superficie agraria, actualmente sí, antes teníamos más, lo que pasa que hemos perdido también paisaje agrícola, hemos perdido este paisaje en mosaico, porque hemos incrementado la masa forestal, que no garantiza una mayor biodiversidad. También esto hay que decirlo, porque no todos los espacios forestales son de mayor biodiversidad que los espacios agrarios, pues depende del tipo de espacio agrario. Y sí que quería señalar el tema del decreixement y tal, ¿no?, que comentaba antes la compañía de Micropoblas, que no me acuerdo el nombre, pero sí que sé que está en Micropoblas,
que es el tema de o sea, a nivel científico ya se empieza a hablar de decreixement bastante. Y no de forma minoritaria, ¿no? Cuando empiezan los 70, ¿no? Los primeros trabajos en torno al decreixement, llamándolo decreixement propiamente dicho, sino que ya empieza a haber un cambio discursivo, que esto me parece que también es importante, porque si hay un cambio discursivo a nivel científico, cuando la ciencia es bastante conservadora a nivel de paradigma, y empiezas a ver en revistas conservadoras como son Nature o Science, artículos que hablan de decrecimiento, que hablan de redistribución y demás, que hablan de que para abordar la problemática del cambio climático hay que poner el foco en lo grande, en las megafortunas, ¿no? Y en el tema de la desigualdad. O sea, yo creo que sí que hay un cambio de paradigma importante que, bueno, que empieza a verse. Yo creo que en el ámbito científico, como digo, es conservador, me parece que llegaremos a un punto en que realmente en el ámbito político esto acabará calando, porque no nos queda otra, ¿no? Entre otras cosas. Gracias. Que me van a matar del horario. Un minuto, Enric, de veritat. Molt ràpidament. A veure, hi ha uns aspectes que jo crec que ja s'ha de separar clarament. Quan estem parlant de problemes tecnològics, quan estem parlant de problemes econòmics i quan estem parlant de problemes socials en relació a les solucions ambientals. Val? Vull dir, perquè això ens canvia tot. Ho sento, torno a insistir, el mercat global mana i les nostres possibilitats de prendre decisions cada vegada són menors. Dins de les dinàmiques globals estem amb una tendència que ens porta a, per el que per mi ara són els dos eixos de confrontació més importants a nivell ambiental però a nivell social. És a dir, se'ns està potenciant la indefensió, un psicòleg va definir com a indefensió presa, és a dir, el ciutadà se sent cada vegada menys capaç de fer, de dir, de decidir, és que faci el que faci no serveix per res, o se'ns està potenciant l'empoderament, és a dir, cohesió, cooperació, que ens reforça i ens dona il·lusió. La il·lusió, amb els mateixos números de recursos, en relació a una cosa que plantejaves al principi, la il·lusió és el que canvia la percepció pessimista o la percepció de estic en un nivell de qualitat de vida personal elevat. Per tant, anem cap a la indefensió, anem cap a la, això. I això té a veure amb l'estructura de la societat civil. I en aquests moments, des del 2008 especialment, s'ha destruït o s'intenta destruir tot el que tingui que veure amb força de la societat civil, incloent clubs de futbol que són clubs i no són empreses privades. Vull dir, això ho podríem elevar cap a debats que hi ha en aquests moments. Vale? S'han carregat les mútues, s'han carregat les caixes, s'han carregat de tal, i tot és el domini de quatre. I això el ciutadà ho percep. El ciutadà té que percebre que té possibilitat, que té capacitat de fer, i un principi de canvi que era fonamental per entendre el desenvolupament dels nens en el seu moment, els que heu tingut alguna cosa a veure amb educació, recordeu el nom del senyor Jean Piaget, que era el plaer de ser causa. Quan en aquests moments, dins de la psicologia, et revisen causes i motivacions de les persones, resulta que el plaer de ser causa ha desaparegut. No, no. La majoria fem les coses perquè ens ve de gust, pel plaer de ser causa i tal, a part de que tinguem un objectiu que ens ve marcat més enllà. Per tant, hi ha la possibilitat aquesta de l'optimisme sempre que nosaltres ens puguem realitzar perquè fem allò que ens ve de gust i a més és harmònic amb aquell discurs harmònic que s'ha construït sobre com s'ha de fer per ser ambientalment sostenibles. Però bé, això ens portaria ja a tot un altre tema. Una nova xerrada, perquè si no, no callaria. Moltes gràcies, Enric, Marta, Quim, i gràcies al fòrum per convidar-nos i deixar-nos parlar. I ara acabem, abans del vermut, una mica de gràcies.